Una de les imatges que ens deixa aquest dimecres és la de tres joves que van accedir aquest dimarts a la nit a la façana i la teulada de la catedral de Tarragona. En un vídeo difós a través de les xarxes socials se'ls veu com accedeixen al temple per una escala interior del mateix i com dos d'ells passegen per sobre de la porta principal i sota la rosassa, mentre un tercer els grava des del pla de la Seu. Des del capítol de la catedral s'ha afirmat en un comunicat que l'accés es va fer des d'un edifici adjacent i que no van entrar en cap moment a l'interior del temple. Els fets han estat posats en coneixement dels Mossos d'Esquadra i des del capítol catedralici es prendran les mesures necessàries perquè no tornin a córrer uns fets que qualifiquen d'irresponsables i que podrien ocasionar danys greus en el monument.